Sí, aquest espai és més, sí. És més ample. És més ampli, mira, mira la rampa. Mira la rampa. La rampa teninja molt d'espai. Sí, concentra molt cap allà. Sí. En canvi, i aquí... Aquella és del més bo, la planera. I aquí en tindrem una altra, eh? Són 6 i 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, i allà, 1, 2, 3...